tal? Bon dia. Després d'un parell de dies d'oratge incert, insegur, variable, enruixats, amb pluges de fang i fins i tot amb alguna tronada, avui hem recuperat la estabilitat absoluta. L'ambient continua sent molt boscós, continua sent molt difícil dormir per la nit, amb temperatures altes i molta humitat ambiental, i les temperatures encara tenen tendència a pujar de cara als pròxims dies. A les imatges del satèl·lit Meteosat veiem encara els núvols que deixaven el cel molt ennuvolat, com durant la nit i matinada anarà desplaçant-se cap a l'arxipèlag Balear, quedant el cel ras pràcticament a tota la península Ibèrica, apenes hi ha alguns núvolets a la zona de Galícia. Obre millor en l'ampliació en el canal visible. Ahí tenim eixos núvols una miqueta més compactes a Galícia, núvols que tampoc portaran precipitació, i el cel ras pràcticament a la resta de la península Ibèrica. També s'han vist alguns núvolets en les proximitats de la part més occidental del Pirineu, i a la Comunitat Valenciana ambient tèrbol, pols en suspensió, però cap núvol al cel. Pel que fa a les temperatures, encara ha sigut molt difícil dormir per la nit en les zones litorals del sud de València i d'Alacant, amb temperatures que no han baixat des 25, 26, 27 graus i amb humitats relatives molt altes. Han baixat 2 o 3 graus les temperatures en punts de litoral del centre de la comunitat i de Castelló, i també a les comarques més centrals, i sobretot hem notat la fresqueta en punts de l'interior, on les temperatures han baixat per davall des 20 graus, situant-se les més baixetes al voltant d'aixòs 15 graus de Vistabella, el Setge del Toro, és des que hem tingut a Vilafranca, a Xaneta del Maestrat, a Ademuz, també a Utiel. A l'interior d'Alacant, temperatures entre els 17 i els 18 graus. Així a l'Safor, nit molt boscosa, nit difícil de dormir de nou, nit d'insomni, perquè les temperatures no han baixat en tota la nit des 26 graus a Gandia i Oliva, des 25 a Piles, a Miramar o Bellreguard, des 24 a Tavernes de la Vall d'Igna o a la Font d'en Carròs, i és de 9 graus. La nit més fresqueta de l'Safor l'han tinguda a Baix. L'oratge de demà i del cap de setmana ens el comentem en un minutet. Als amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia, i als que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro, tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Hay situaciones en la vida que son muy delicadas. Poner fin a las humedades es una de ellas. Experiencia, profesionalidad y un método definitivo con hasta 30 años de garantía nos avalan. Nuestro objetivo, tu tranquilidad. Murprotec, solicita tu diagnóstico gratuito. A més d'estabilitat de cara als pròxims dies, hem de parlar de calor i de molta calor. Veiem en l'esquema de la situació meteorològica com l'anticicló continua ubicat a l'Atlàntic. Així tenim un xicotet front de núvols que entrarà per la Bretanya francesa, podrà tocar de refiló al nord de la península Ibèrica, i no tenim línies ovàriques damunt de la península. Això vol dir que el vent estarà encalmat, tindrem estabilitat i sobretot calor, perquè el mapa de 1.500 metres d'altura es mostra com tenim un embolsament d'aire càlid que avança des del nord d'Àfrica, abraçant pràcticament tota la península, les Illes Balears i fins i tot arriba a Itàlia. Per tant, amb l'isoterma de 25 graus damunt i just damunt la Comunitat Valenciana, les temperatures aniran pujant. Amb aquestes condicions, demà, com a molt, algun ruixat de caràcter dèbil a Galícia, on es ben bufaran de ponent. També pujaran les temperatures un poc al nord peninsular, amb aquests 25 graus de la Corunya, uns 31 de Bilbao. De vesprada, algun ruixat o alguna tronada podria quallar en les rodalies del sistema ibèric. I destacar, es veurà 39 graus de màxima demà de Madrid, de 41 a Sevilla, 38 a Múrcia, 36 a Palma de Mallorca, i tocant els 35 graus també al litoral de la Comunitat Valenciana. Així, demà començarem el dia amb sol, calor, ambient molt boscós, després d'una nova nit sense poder dormir massa bé. De vesprada es veuran alguns núvolets en zones de muntanya, a la posta de sol alguns núvolets en zones de litoral, la mar molt tranquil·la amb els fluixos de xaloc i les temperatures que encara podien pujar una miqueta més. A les comarques més centrals, en punts de l'interior, podem tindre demà valors entre els 35 i els 38 o 39 graus. I atenció també que les temperatures pugen en zones de litoral entre els 33 i els 35 graus. Amb aquestes condicions, el risc d'incendis forestals serà demà prou elevat a tota la Comunitat Valenciana, tret de les zones més litorals de València o de Castelló, on serà
un nivell mig de risc d'incendis forestals. Dissabte començarem el cap de setmana amb sol, estabilitat i calor. Només a les rodalies del sistema ibèric podia formar-se alguna tronadeta, però fora del territori de la Comunitat Valenciana, i tenim algun xicotet canvi per diumenge i dilluns. Especialment a les zones de més al nord podia informar-se núvols d'evolució, donar alguna tronada de vesprada a les zones de muntanya, de Castelló, interior i nord de València, on el vent bufaria de mestral, baixarien les temperatures, i dilluns per començar la setmana també sol de matí, alguns núvols de vesprada que podien donar algun ruixat a les zones de més al nord de la comunitat.